primera persona al dia econòmicament a Guadassuar, que no tinguin cap limitació ni la del 110%, que estàvem per dalt del 110%, en el que la llei d'ajuts i estabilitat ens tenia maniatats, han passat per baix del 75% i ja no estem intervinguts, que d'alguna manera estàvem intervinguts encara que fora per el propi interventor. Han aconseguit això, en 2 anys està a baixar el deute per baix del 75%, en un 62%, i damunt els 2 anys que hem estat, els 2 han tingut superàvit, un millor el primer any, 1.600.000 el segon any, en un remanent que podrem utilitzar de 1.100.000 euros per a les financeres sostenibles, i això és de molta satisfacció pràctica. Hem baixat un 2% l'IBI urbana, hem tret la recollida del FED. No està dins del nostre programa baixar impostos, si la gestió va bé, això la gent també ho agraeix. Doncs mira, pareixia que no es podia, perquè era una promesa electoral del PP durant moltes legislatures que mai es feia, treure la recollida del FEM que deixava de pagar a la gent del poble. Però en 2 anys nosaltres ho hem fet. Per exemple, per a fons de treball de l'Ajuntament han passat de 15.000 a 20.000 euros a 72.000 euros. Es multiplicar-ho per 3 o per 4, el poder fer que gent del teu poble treballi. No tindríem per què ser una empresa, però ja que tenim aquesta possibilitat de llogar a gent del poble, fer borses de treballs, ha sigut un augment important. I després una fita molt important ha sigut la trobada. Guadassuar, la trobada d'escoles en valencià, en 32 anys no s'havia fet mai a Guadassuar. Som un poble de la mitjania de la Ribera, els que fa 14 o 15 en habitants, i tenien que haver-se demanat molt més abans. No s'havia demanat mai. I ara que l'hem fet, que no s'ho va concedir en seguida, ha sigut com una eclosió del poble, com passar de la foscor a la llum. A mi me van dir una frase el mateix dia, el dia de les eleccions mateixa, persones pròximes o no tan pròximes, me vaig quedar en aquesta frase. Bueno, la gent vos ha votat per ser com sou, no canviem. Jo sols espero, quan d'haver acabat, seguir sent Boro i no haver canviat. Els meus veïns i les meves veïnes que me coneguen com a Boro. No m'agrada ni que diguen senyor alcalde, ni que em parlen de vostè, jo soc el mateix de sempre, soc i ho intentem fer.